En aquests moments esteu observant Chester, una petita ciutat costera situada entre Liverpool i Manchester. La ciutat està envoltada d'una llarga i ampla muralla, que protegeix la ciutat de possibles atacs enemics. La muralla, alhora, està envoltada del riu Dee. La ciutat va ser construïda allà estratègicament, ja que el medi natural exerceix de protecció contra els atacs. Entrem a la ciutat per una gran porta que hi ha a la muralla. Aquest és l'únic punt d'entrada i sortida de la ciutat. Durant el dia, la porta roman oberta i els comerciants i mercaders poden accedir-hi sense problemes. Però a la nit es tanquen les portes per seguretat. Ningú pot entrar ni sortir. Així doncs, en entrar per la gran portalada de pedra, trobem la ciutat. Només a entrar, veiem el carrer principal de la ciutat. Als voltants hi ha cases i edificis. El terra del carrer està brut i no hi ha sistema de clavegueram. El fang i la brossa s'acumula al terra. La ciutat de Chester va fer-se important durant el segle XIV degut a l'important comerç de calçat i sabates que hi havia. És a dir, el gremi més important de la ciutat era el dels sabaters, que, per cert, és el que hem construït nosaltres en Minecraft. Com hem dit, doncs, el gremi més important de la ciutat era el dels sabaters. Així doncs, actualment ens trobem en aquest gremi. Les cases que veiem als laterals del carrer són els tallers dels diferents mestres sabaters. A continuació, per fer-nos una idea de com era el taller d'un sabater, entrarem dintre del propi taller que hem construït nosaltres mateixos. Som-hi! Entrem per les portes i el primer que trobarem és el taller, la zona de treball. Aquí el mestre sabater i els seus oficials treballaven a diari i confeccionaven les sabates. Sovint hi havia aprenents que treballaven de gratis a canvi d'un llit per dormir i poder aprendre l'ofici. Com podreu veure, en aquest taller s'estan elaborant sabates. Continuem. Pugem per les escales. A la segona planta trobem més espai de treball per a confeccionar sabates i diversos calaixos i prestatgeries per emmagatzemar les sabates ja confeccionades que han de ser venudes posteriorment. Finalment, pujarem al tercer pis. Els tallers dels gremis acostumaven a tenir tres plantes i l'edifici sencer en si estava tot construït en fusta, motiu que feia baixar el preu de la construcció del taller però que augmentava el risc d'incendi. Així doncs, l'últim pis. En aquesta planta vivia la família del mestre sabater. Dormien en els llits que podeu veure, però com hem dit abans, també havien d'allotjar els aprenents i a vegades els oficials, així que també hi havia llits per a aquests. Al costat trobem la cuina, on es preparaven tots els plats i el menjar. Sempre que no fos necessari, menjaven aliments en fred, però a l'hivern necessitaven escalfar-se i cuinar menjar calent, motiu per al qual havien d'encendre foc. L'encenien amb molta precaució i controladament, per evitar incendis, però sempre hi havia excepcions que produïen catàstrofes. Així doncs, sempre que podien, evitaven encendre foc dins del taller. Per menjar, seien a taula normalment, sobretot per a sopar, però a l'hora de dinar podien fer-ho a fora o a baix a l'habitació on confeccionaven les sabates. A l'haver evolucionat l'arquitectura, les cases disposaven de finestres, no molt grans ni amb decorats, però com a mínim deixaven entrar la llum del sol. Continuem. Com podreu observar, tot el gremi estava format per tallers de diverses famílies de sabaters. Entre tots acordaven els preus de les sabates per a que tot fos just. Si continuem avançant pel carrer, arribem a la plaça principal de la ciutat. Trobem cases més petites. Aquestes ja no són tallers de sabaters. Simplement són vivendes de camperols de classe social més baixa. Tenen cases simples i petites, que envolten la plaça coneguda com a plaça major. En aquesta plaça, els mestres dels gremis venien alguns dels seus productes. Era el mercat. Posaven la seva paradeta i venien. De tant en quant, feien negocis de vendes en grans quantitats d'algun producte amb comerciants que venien a la ciutat.
Aquesta plaça era el centre de la vida de la ciutat de Chester. Aquí, per exemple, podem veure la paradeta d'algun camperol que ven blat. Al costat, trobem la paradeta que ens interessa, la del nostre gremi. Aquí vindrà el mestre sabater a vendre les sabates, però sovint també aprofitava per comprar altres productes que necessitava, és a dir, exercia de venedor i de comprador alhora. Si ens hem fixat, a la mateixa plaça es troba un dels elements més importants de la ciutat, l'enorme i imponent catedral. Chester comptava amb la sort de tenir una gran catedral per a realitzar cerimònies religioses. Ara la veurem primer per l'exterior i més tard passarem a veure l'interior. Som-hi! La catedral no rebia cap nom en especial. Simplement era la catedral de Chester. Segueix moltes característiques representatives del gòtic, i és que va ser construïda a meitats del segle XIV. Per començar, com podreu veure, té la planta en forma de creu. Si ens fixem en la façana, compta amb una gran rosassa o rosetó, amb vidres de colors. Als laterals s'imposen dues grans torres campanars. Al centre de la creu també s'alcen quatre torres. Aquestes, diu la llegenda, que imiten la fortalesa de la Torre de Londres, on vivia la reina d'Anglaterra de l'època. Als laterals trobem les dues ales de la creu i al fons l'extrem de la catedral, on està situat l'altar. Com haureu pogut veure, els murs són gruixuts i alts, fets de pedra robusta provenient de les canteres de Liverpool. En relació a la resta de la ciutat, la catedral és un edifici alt, gran i imponent, que demostra riquesa i poder. A continuació, entrarem a la catedral. Com podrem observar, té dues portes principals d'entrada. Entrem. La primera sensació que buscava el gòtic era que miressis cap al cel, on hi ha Déu. Per aquest motiu, les catedrals tenien sostres alts que obligaven a mirar cap amunt. Al sostre podem veure els arcs que sostenien el pes de la catedral. Per aconseguir tanta alçada en les catedrals, havien de construir-les amb murs de pedra més estrets. Per tant, necessitaven complexos sistemes d'arquitectura formats per arcs que sostenien els grans i alts sostres. Així doncs, durant tota l'estona que estaves a la catedral, tenies la sensació de ser molt petit, de veure't obligat a mirar cap amunt, cap a la grandesa de Déu. Continuem. La catedral només té una nau. En aquesta, als laterals, trobem els bancs perquè la gent escoltés la missa. Al centre, una gran alfombra vermella. Clarament, a la catedral es notava que hi havia diners, que el clergat tenia poder. Si avancem, trobem l'altar. Està situat just sota el tall de la creu. Estava una mica elevat perquè la gent el pogués veure bé. Allà, el bisbe o mossèn donava la missa i llegia passatges de la Bíblia. Bé, i fins aquí estaria la catedral de Chester. A continuació us ensenyarem alguns plànols genèrics de la ciutat. Com podreu observar, es tracta d'una ciutat molt petita. I és que era així, la ciutat no va créixer fins al segle XVI. Però nosaltres l'hem construït tal com era en plena baixa edat mitjana. Si us heu fixat bé, haureu notat que la ciutat no té cap palau ni fortalesa. I és que aquest és un fet molt característic de Chester. La ciutat era totalment independent i no depenia de cap noble ni rei. Per tant, no hi havia cap palau on residís un noble o rei que controlés tota la ciutat, econòmicament sobretot. A principis del segle XIV, un noble bisbe va fer manar construir la catedral i durant un temps va controlar els moviments econòmics de la ciutat. Però en morir, ningú el va rellevar, pel que va quedar una ciutat totalment independent. Al ser una ciutat petiteta i no gaire important, ningú la va reclamar. Així doncs, fins aquí la nostra ciutat de Chester en Minecraft. Esperem que us hagi agradat la nostra construcció.